President, Què tal? com està? Bona tarda. Quin lloc que m'ha citat? És un bosc força característic pel que he pogut comprovar dels entorns de les ciutats belgues, que té encara aquest moment especial, que la fulla ja està caient de manera definitiva i encara té aquests colors que, d'alguna manera, ens evoquen boscos catalans. El bosc de la Devesa, la Devesa de Girona, per exemple, deu tenir aquests colors marrons, ocres, que encara té aquesta connexió que ens permet sentir-nos una mica com a casa. Ve sovint a passejar per aquí, per això, per pensar? No. No tinc massa temps. Hi he vingut alguna vegada, no només en aquest bosc, sinó en uns altres d'una altra zona de Bèlgica, però no. El dia a dia no em dona l'oportunitat de destinar massa hores ni a l'oci ni a l'esbargiment. Seria necessari, però de moment no tenim l'oportunitat de fer-ho. Parlava del dia a dia. Vostè què fa? Com s'organitza el seu dia a dia? És un dia a dia molt monàstic, molt reclòs, de molta disciplina i austeritat quotidiana, carregat també de trobades sempre totes elles molt discretes, de reunions de treball amb l'equip, de contacte amb els membres del govern, a vegades amb activitat social. Hi ha gent que organitza sopars, organitza dinars o trobades, i encavalcant-ho això amb la feina de despatx, que es reparteix en respondre correus electrònics, organitzar documentació, respondre a gent que m'envia cartes, en fi, veure la maquinària pròpia del govern, però amb els recursos i l'austeritat característics d'una situació com la nostra. Perquè vostè se sent president de la Generalitat. Jo en soc de president de la Generalitat, perquè no és només un sentiment, és que és un dret que jo he de defensar i em sento en l'obligació de defensar-ho, perquè la meva destitució és il·legal. De fet, és anticonstitucional. I el govern espanyol, que ens persegueix i ens demana 30 anys de presó, segons ell, per no haver complert i per haver-nos situat fora de l'ordenament, ho fa sortint de l'ordenament. Exactament en quina llei de l'ordenament constitucional espanyol està contemplat que el president de la Generalitat sigui cessat per un Reial Decret? En quina llei està contemplat que es pugui alterar el resultat d'unes eleccions com van ser el 27 de setembre del 2015? En cap. És més, la llei orgànica de l'Estatut, per tant, bloc de constitucionalitat, per tant, feina per tots aquests constitucionalistes que ens volen ficar a la presó, diu clarament que jo només puc deixar de ser president si jo dimiteixo, cosa que no he fet. Si convoca eleccions? Si convoco eleccions estaré de president en funcions, que no estic ara de president en funcions. Si perdo una moció de censura, si perdo una qüestió de confiança, si soc declarat, diguem-ne, apartat del càrrec per una sentència ferma, o si soc declarat inhabilitat, incapacitat físic o psíquic, o evidentment si moro. Cap d'aquestes circumstàncies no s'ha produït. I jo ja no soc president a ulls dels espanyols. Però tampoc soc president en funcions, que és el que hauria de ser, perquè quan es dissol el Parlament, el president queda en funcions, perquè la llei també diu que és el president de la Generalitat qui ha de convocar el primer ple per constituir el Parlament de Catalunya. Qui el convocarà? Amb quina llei? En quina llei espanyola es permet que una persona diferent al president que hauria d'estar en funcions, en el pitjor dels casos, convoqui una sessió de constitució d'un Parlament? Exactament en quina? Crec que és una feina molt interessant per tots aquests constitucionalistes tan pellfines quan parlaven del reglament del Parlament, quan parlaven del que són els accessos i el Consell de Garanties Estatutàries i tot això, que seria interessant saber la seva opinió sobre si el govern espanyol s'ha situat dins o fora de l'ordenament constitucional. Per tant, aleshores, vostè no acata aquest 155, que això ja ho ha dit. De fet, ha renunciat al sou d'expresident. És que jo no sóc expresident. Perquè no es considera expresident. Clar, és que jo no sóc expresident, jo sóc president. I el meu deure, insisteixo, és defensar la legitimitat i la dignitat de la meva elecció. A mi em va escollir el Parlament de Catalunya el 10 de gener del 2016. Un Parlament que, casualment, és el Parlament votat per el major nombre de catalans de la història. De la història. És un Parlament en què el grup majoritari ha tingut el suport del major nombre de catalans de la història. Per tant, carregat de legitimitat democràtica.
Ens està dient el govern espanyol i tota la banda del 155 que no val el que voten els catalans? Jo dic que sí que val. I el meu deure és defensar el que van votar els catalans. Clar, però vostè diu, no acato el 155, però en canvi sí que acata les eleccions convocades pel 155. Nosaltres participarem a unes eleccions per aturar el 155, perquè la manera més directa de no acatar el 155 és derrotar-lo a les urnes. No ens han fet mai por les urnes. Qui li fan por a les urnes és el qui han utilitzat el 155. Nosaltres, tots els àmbits democràtics, és que no només no ens preocupen, és que els hem guanyat tots i cadascun. Tots i cadascun. Per tant, aquest és el mecanisme que tenim més eficaç per derrotar el 155. I crec que és el que passarà. Crec que és el que li hem de dir a Espanya i li hem de dir al món, que el senyor Rajoy, que la banda del 155, que el clan del 155 perd. Vostè és un independentista nat, per tant, no ens sorprèn que el país hagi anat cap on ha anat, i això ho ha explicat sempre, però vostè segurament en aquest procés de convicció d'independentista es va imaginar com seria l'endemà de la República. Com se l'imaginava? Jo no m'he imaginat un endemà, m'he imaginat uns endemàs, en plural, perquè la conjugació en els temps que vivim d'un procés d'aquestes característiques demana molta pluralitat en els dos sentits de l'expressió, cosa de molts i cosa molt diversa. Per tant, ho vaig dir, crec, fins i tot vaig fer servir l'expressió, no existeix el botó de la independència. Ho vaig dir ja molts mesos enrere. A partir que els ciutadans decideixin que Catalunya esdevingui un estat independent, s'inicia un procés incert, dèiem, que no hem recorregut mai abans, que a més diria que cap altre país no ha recorregut abans, perquè la nostra via d'accés a la independència és inèdita. No volem fer una guerra d'independència, no volem fer un puig per la independència. El que volem fer és un procés democràtic per la independència, això no ho ha fet mai en els termes que ho volem fer nosaltres, segurament ningú. I per tant era lògic que no hi hagués un botó d'independència i que calia una maduració d'un procés que podia ser molt llarg o que podia ser curt en funció de la voluntat de qui teníem al davant, però que en qualsevol cas era una transició, havia de ser una transició. Però l'endemà de la declaració d'independència, vostè se l'imaginava com va ser? Dir que m'imaginava que seria d'una manera és desmentir-me a mi mateix. Jo ni vull ser profeta i pensar que sabíem exactament tot el que passaria és d'una arrogància que a més és impròpia. Era una de les possibilitats. Tot estava molt en funció, i estava molt en funció, amb qui te les has de veure. La previsió que nosaltres privilegiàvem era que al davant, malgrat tot, hi teníem un estat de la Unió Europea. Un estat que havia anat madurant la seva polpa democràtica, un estat que acceptava les regles del joc, de l'estat de dret i de les democràcies madures i que, a més, conscient que estem en el món del segle XXI, de la globalització, de les xarxes, de la imatge immediata, i que, per tant, algunes de les coses que potser tradicionalment hauria volgut fer, ara no se les podria permetre. Per tant, esperava una reacció de l'estat espanyol. Segur, normal, de l'estat i de qualsevol altre. Si hi ha un estat que té tot el dret del món a oposar-se a la independència, és normal que hi hagi una reacció. El que no crec que era previsible és que un estat, insisteixo, després de 4 dècades de suposada gimnàstica democràtica, explotés d'una manera que retornés, diguem-ne, a molts temps enrere. De fet, no és que hagi sigut un xoc de trens o un xoc de legitimitat, és un xoc de segles, segle XIX contra segle XXI. I aquí és on probablement l'Estat li ha caigut totes les seves caretes, ha demostrat el que de fet ha estat sempre. Aquesta ha estat una de les sorpreses desagradables, per bé que la podíem més o menys preveure, no amb aquesta violència, amb aquest desacomplexament i fins i tot amb aquesta impunitat davant dels ulls del món. Però, per tant, aleshores, les famoses estructures d'estat no estaven preparades? No té res a veure amb estar preparat les estructures d'estat amb la reacció de l'Estat. Nosaltres teníem el deure de preparar el país per l'endemà de que els catalans decidissin que Catalunya fos un estat independent. Però la nostra previsió, perquè no podia ser d'una altra manera, és que aquest fos un procés democràtic i, per tant, que al davant hi hauríem de tenir a contracor, però un estat que hauria d'assumir que volem resoldre aquest mandat per la via només democràtica. Per tant, sí o sí, a través d'un diàleg. I per aquest diàleg, esclar que estem preparats. Esclar que tenim la previsió i teníem la previsió de com ho havíem de fer en aquest context. O sigui, tenien estructures d'estat.
teníem totes els documents dels estudis de la transició nacional, ja dibuixen el que és el mapa de les estructures d'estat. Jo crec que no hi ha hagut un procés de preparació a la independència tan madur com el nostre. Aquest no ha estat el problema. Hi ha moltes independències que han triomfat sense tenir preparat ni un sol paper. I tanmateix han prosperat. Al nostre cas ens hem preparat molt, hem discutit molt, sabem molt bé quin és el mapa de decisions que havíem de prendre, però insisteixo, perquè ho vam voler-ho així i ho volem així. Era per un context de diàleg i de negociació política, amb el que pensàvem que era un estat plenament democràtic, que potser disgust, a contracor i potser oposant-s'hi d'una manera, diguem-ne, molt legítima, però que finalment havia de reconèixer el pes de la democràcia. Finalment, si els ciutadans d'una comunitat, la que sigui, emeten una voluntat, què ha de fer un estat democràtic, encara que aquella voluntat no li agradi? Reconèixer aquella realitat i començar a relacionar-s'hi, que és el que pensàvem, és el que pensem que hauria de fer l'Estat. Però vostè s'ha sentit, per exemple, decebut amb Santi Vila? Des de quin punt de vista? Quan va afirmar en una entrevista a RAC1 que va explicar que ell no havia donat cap ordre per executar les estructures d'estat l'endemà de la proclamació d'independència. A veure, l'exconseller Santi Vila, que ell ha acceptat la condició d'exconseller, m'ha decebut en el terreny personal. No m'ha estat una sorpresa algunes de les opinions que ha explicat, però sí que li he trobat a faltar molta coherència. Però tampoc crec que hàgim de convertir el moment en què ens trobem ara, que és d'una extrema transcendència, extrema complexitat, en un festival de retrets els uns als altres. Hi ha coses que demanen pòsit. Però ha faltat certa unitat? Amb qui? Amb el govern, amb l'acció de govern? No, el govern ha tingut una acció que la pot explicar avui i la podrà explicar d'aquí 100 anys. I la podrà explicar d'una manera molt transparent. Li dic també, per exemple, hem estat sent fidels al full de ruta que jo vaig presentar al Parlament de Catalunya quan vaig ser investit president. Clar, però quan vostè se n'assabenta d'aquesta trucada que la Guàrdia Civil ha filtrat de Lluís Salvador, exsecretari d'Hisenda, on explicava que no tenia les estructures preparades i que l'important era que el president no ho sapigués. No va anar exactament així, això. Hi ha coses que, si ens perdem en el detall de si estava més preparat una cosa que una altra en aquell moment, crec que no farem justícia al marc global. El govern no només s'ha preparat, és que s'ha preparat meravellosament bé per fer front a gravíssims desafiaments, on no va sortir bé l'1 d'octubre. L'octubre va sortir bé perquè va haver-hi una gran preparació al darrere. I és clar que estava preparat aquest govern perquè d'haver continuat en el poder i d'haver pogut desplegar els efectes de la independència es hagués pogut fer en les previsions i les expectatives que teníem dibuixades. És clar que sí, és clar que sí. Ara, en arribar a la preparació de totes les previsions i la maduració d'aquestes previsions en un itinerari que ningú sabia com es havia de recórrer, perquè hem estat molt honestos, no ho ha fet mai ningú abans, crec que és honest dir que hi ha moments en què et penses que les coses sortiran d'una manera i has de buscar que surtin d'una altra, i tanmateix surten. Insisteixo, l'1 d'octubre va sortir molt bé. Ho teníem tot en contra, tot, absolutament tot, i va sortir molt bé. El mateix per la resta d'estructures. Si agafem un moment determinat, en un context determinat, una trucada determinada, i ho volem elevar a categoria, crec que no farem justícia al que va ser, el que ha estat, de fet, la narració de tots aquests mesos, d'aquests anys, en què hem estat preparant el procés que va de la postautonomia a la preindependència. Parlem d'aquell dijous. El dijous que vostè va explicar que va ser a punt de convocar eleccions, si tenia la garantia que no s'aplicava l'article 155. No només això, sinó si tenia la garantia també que les eleccions que s'haurien convocat s'haurien pogut desenvolupar en plena normalitat. Què va passar aquell dia? Que aquestes garanties no van existir mai i que, malgrat que jo les vaig demanar i les vaig perseguir i vaig creure que era una decisió correcta en aquell moment, si aquestes garanties es donaven, el govern espanyol i els que li donen suport, no només el govern espanyol, no només el Partit Popular, sinó el Partit Socialista molt especialment, i altres sectors, per alguna raó que ja se sabrà, van preferir la confrontació.
i no oferir les garanties necessàries perquè hi hagués unes eleccions que tenien ganes de convocar ells, pel que s'ha vist després, en què, no hi hagués 155, que no hi haguessin presos polítics, que no hi haguessin milers de policies intimidant a la gent i espantant a la bona gent de Catalunya per condicionar les eleccions, que no hi hagués la intervenció financera de la Generalitat i per tant es restablís la normalitat, no els hi va interessar. I per tant, si això no havia de ser així, jo no tenia cap ni un argument per explicar al poble de Catalunya que el que calia era fer eleccions. Vostè va rebre alguna amenaça de morts al carrer? Jo personalment, que digués si feu això us matarem, en aquests termes no. Però em sembla que som tots prou grandets per saber interpretar bé i traduir bé el que no són només amenaces, sinó el que són actituds. A mi, quan el govern espanyol diu a dintre i a fora també i a l'estranger, representants del govern espanyol, que estamos dispuestos a todo, quan l'estat espanyol conjuga el a todo, vol dir todo, tot. I ho sabem. Sabem què vol dir estar disposats a tot. I jo no estic disposat a tot. Jo no he sentit a dir al govern espanyol que està disposat a renunciar a la violència. Jo sí. Jo ho he dit clarament. No vull violència. Per tant, jo estic compromès a la no violència per tirar endavant aquest procés. Però jo no he sentit a dir a ningú, ni del Partit Popular, ni del Partit Socialista, ni de l'estat espanyol, ni el cap d'estat, que estiguin disposats a renunciar a la violència, per exemple, per defensar la unitat d'Espanya, que és una cosa perfectament legítima. Per tant, quan l'estat espanyol diu estem disposats a tot, és un estat, diguem-ne, que és perfectament capaç de multiplicar el que va fer l'1 d'octubre. Però aquest tot no li van concretar. A l'estat espanyol, jo no he parlat amb l'estat espanyol, directament, des de fa mesos. Per tant, no va haver-hi amenaces de morts directament al carrer, com diu Marta Rovira. Marta Rovira té raó. Marta Rovira té raó. 3 mesos després dels atemptats de Barcelona hem sabut que l'imam de Ripoll era confident dels serveis nacionals d'intel·ligència. Què sabrem d'aquí 3 mesos sobre els plans de l'Estat amb Catalunya? Alguna cosa s'ha sabut ara. Què sabem? Sabem l'1 d'octubre, on no va haver-hi violència extrema. Hi ha una persona que ha perdut un ull. Això és violència extrema. De miracle no hi ha hagut morts, de miracle. Perquè la violència de la policia, violència, per cert, encara, diguem-ne, indemne, té cap detenció, cap res. Pot anar d'un trist que pugui haver-hi víctimes greus. Un estat, diguem-ne, tan furiós, tan nacionalista com l'estat espanyol, tan embogit, amb aquest furor guerrer que té aquest clam del a por ellos que fa fins i tot el rei d'Espanya, és capaç de tot. Siguem honestos. Algú dubta de la disposició de l'estat espanyol a utilitzar la violència extrema en el cas, per exemple, que a la plaça de Sant Jaume hi haguessin hagut milers de persones defensant el Palau de la Generalitat amb el seu president a dintre? Quan em diu que la Marta Rovira té raó, vol dir que té fons, vostè, que sap perfectament els noms que van amenaçar amb violència al carrer. Si el que estem intentant fer és una enquesta policial sobre qui va dir què en cada moment, no ens en sortirem, perquè al davant hi tenim un estat mentider. Però quan un estat envia més de 10.000 policies i els excita amb el clam del a por ellos, i els dona carta blanca per fer el que creguin, amb impunitat, què es pensen que han vingut a fer? A regalar floretes a la gent? Han vingut a pagar a la gent, a intimidar a la gent. I per tant, insisteixo, utilitzant paraules seves, estan disposats a tot. Ens poden dir si estarien disposats a renunciar a la violència? Jo no ho he sentit a dir mai de l'estat espanyol. Els hi podem preguntar amb ells. Jo quan els he preguntat no trem mai l'aigua clara. És més, és que l'han fet servir la violència. L'han fet servir. Què més ens ha de demostrar l'estat espanyol per convèncer-nos que quan es tracta de la unitat d'Espanya fins i tot passen per damunt de la veritat, de la justícia, de la democràcia? Però el que sorprèn és que vostè això ho digui ara i abans no es fes aquest supòsit. Que no es fes aquest supòsit quan? Quan va convocar, per exemple, el referèndum de l'1 d'octubre. Perquè, evidentment, nosaltres teníem el deure de convocar el referèndum. I teníem el deure... Vostè es podia imaginar, per tant, que hi havia un escenari de violència al carrer. No, en aquell moment no ho podíem imaginar. Crec que havíem de donar una oportunitat que l'estat espanyol es comportés democràticament. És bé, jo presumia que l'estat espanyol era un estat que tenia un comportament democràtic. Jo crec que l'1 d'octubre, i especialment el 3 de la nit, amb el discurs del cap d'estat,
es trenca aquesta imatge. I a partir d'aquell moment, especialment a partir del discurs del cap d'Estat, és quan entenc que l'estat espanyol ha decidit travessar una línia vermella. Però fins aleshores el meu deure era privilegiar o presumir que davant teníem un estat que reaccionaria de manera democràtica, que no pagaria a la gent que vol anar a votar. És que estem parlant d'un estat que ha pagat a gent, que ha anat a votar, que les imatges les ha vist tot el món i que se sent orgullós d'haver-ho fet. A més, fins i tot arriba a negar que s'hagi produït això. Si un estat que davant d'imatges que ha vist tot el món diu que això no ha passat, insisteixo, és o no capaç de tot? Preguntem a la gent. La gent confia que l'estat espanyol farà servir la violència? Jo em trobo molts testimonis que em diuen el contrari. La gent han aconseguit atemorir una part de la població. I aquest era un objectiu que tenien, per alterar precisament el resultat de les eleccions i les condicions en què la campanya electoral s'ha de desenvolupar. Què hi fa gent a la presó? Què hi fa gent vivint de fora? Què hi fan tants policies en un país que és pacífic? Què hi fan? La situació personal que vostè ha viscut segurament no ha sigut gens fàcil, això ho podria afirmar sense conèixer-ho en profunditat, però clar, vostè ara té forces per presentar-se a unes eleccions. És clar que sí, és que jo tinc també el deure de tenir forces, jo no estic aquí per una aposta personal, jo estic aquí per defensar la legitimitat i la dignitat de la institució que represento, que ha estat injustament i il·legalment maltractada pel govern espanyol, i jo no em puc rendir. I per tant, si no les tinc, les he de buscar, aquestes forces, per plantar cara a aquest desafiament que ens proposa l'estat espanyol. No tenim dret a renunciar, ni a dimitir, ni a rendir-nos. Més que mai, a través de la unitat i a través de la dignitat i a través, diguem-ne, del servei a la gent, hem de mantenir allò que ens ha costat, en fi, tantes generacions i tants segles de construir i que encara hem d'estar defensant en allò més elemental, que és en el dret a poder tenir les nostres pròpies institucions, que avui estan anul·lades, de facto, pel govern espanyol, com han fet en l'anterioritat altres règims espanyols al llarg de la història. President, fa fred aquí, Sí? Jo m'he anat aclimatant. Fa més fred que Girona, això sí que... Una mica més fred. Bueno, ara no ho puc dir perquè no hi soc. Tot i que miro les temperatures i les mínimes no són massa diferents, les màximes sí. Anem a un lloc més reserat, sí, li sembla? Parlar de futur? Anem-hi. President, vostè com va arribar aquí, a Bèlgica? Vaig arribar amb cotxe, com per altra banda arriben milers de persones cada dia, com un ciutadà de la Unió Europea, per tant, usant el dret a la lliure circulació en l'espai europeu. Va penjar una fotografia a Instagram el dilluns amb el cel del Palau de la Generalitat, allò era per despistar? No. El dilluns tothom sabia on era, però sí que era el lloc on volia ser, el Palau de la Generalitat, que és on m'hauria tocat de ser. En tot aquest procés de l'exili hi ha hagut certa improvisació? Ho dic perquè segurament no estava previst, no teníem pensat que l'Estat actuaria amb aquesta rapidesa i d'aquesta manera. Sempre hi ha, quan tu no preveus que les coses aniran cap aquí, no ho pots tenir previst tot. No em preocupa que hàgim hagut d'improvisar en algun moment determinat, sinó que hem tingut capacitat de reacció i de resposta a cada desafiament imprevist. La possibilitat d'estar fora ja l'havíem analitzada, això no es va improvisar, però naturalment no ens hi havíem trobat mai cap de nosaltres. I per tant, en la gestió d'aquesta situació, d'aquesta anomalia, no ho pots preveure tot i has d'estar disposat a improvisar bé. Però tenien clar que hi havia d'haver una part del govern que fes la resistència des de fora. No la resistència, sinó que la continuïtat de la legitimitat de la institució. Estem davant d'un govern espanyol que s'ha carregat la democràcia a Catalunya. I nosaltres no ho podem acceptar, és que tenim el deure de rebel·lar-nos contra això i de mantenir la legitimitat d'unes institucions per les quals hem lluitat nosaltres, no ells. Ells les han anul·lat sempre que han pogut. No ens les han concedit. Les hem guanyat històricament sempre nosaltres, les hem preservat nosaltres. I ens torna a tocar fer el mateix. El dia 4 vostè ha de comparèixer davant del jutge. Què passarà? El que decideixi la justícia. Hem de comparèixer els consellers i jo, d'una vista que es va ajornar de l'altre dia. Allà hi haurà
la possibilitat que les defenses puguin fer el seu argumentari i el jutge decidirà en funció de les explicacions que facin les parts. I el que decideixi sempre es podrà apel·lar en el mateix tribunal i el resultat de l'apel·lació es podrà recórrer també al Tribunal de Cassació. El cas que totes les causes independentistes passin al Suprem, vostè es plantejaria tornar a Catalunya? No sóc un expert en temes judicials i se m'escapa el per què van anar a l'Audiència Nacional quan hi ha molts juristes que diuen que hi van anar-hi de manera impròpia. Per tant, m'agradaria saber exactament de qui és responsabilitat que l'Audiència Nacional assumís, diguem-ne, impròpiament unes causes. Crec que, per respecte a l'estat de dret, per respecte a les garanties processals i el dret a la defensa, ens haurien d'explicar exactament per què ho assumeix l'Audiència Nacional i per què en un termini de molt poques hores es presenta una querella, es fan citacions i es demanen compareixences. Crec que això va violar completament els drets de defensa i això no pot quedar impune. Ha d'haver-hi responsables, de gent que doni la cara i que pagui les conseqüències d'aquesta indefensió. Això d'una banda. Però no puc analitzar les conseqüències del fet que vagi al Suprem perquè de la justícia espanyola ho podem esperar-ho tot. I ells fan les lleis, ells les interpreten. Jo crec que només ens podem plantejar el retorn en condicions de normalitat. No hem fet cap crim. No hem fet cap crim. Hem aplicat un programa electoral. Jo he estat fidel al que va aprovar el Parlament de Catalunya i això no ens pot portar a la presó. Al contrari, jo crec que una societat democràtica no s'hauria de sorprendre que un govern compleixi allò que promet i allò que voten els ciutadans. Per tant, no es tracta ara d'entrar en la lògica del marc mental del llenguatge jurídic espanyol. No. Tornem al principi. Exactament on és el crim? I crec que la nostra estada a Bèlgica serveix per assenyalar davant dels ulls del món els abusos de l'Estat. Vostè es presenta a unes eleccions autonòmiques convocades per aquest 155 i vostè ho farà amb una llista del president, amb la seva pròpia llista. No ho fa amb el PDeCAT, sinó que ho fa amb un marc una mica més ampli. Per què no ho fa amb el PDeCAT? El PDeCAT hi és aquí. Jo li vull agrair la seva generositat i el fet d'haver entès perfectament que en la construcció d'una resposta transversal i al màxim d'unitària possible i col·lectiva, ell havia de formar part d'això. Per tant, jo els estic molt agraït. Crec que, a més interpretem bé el que ha estat un desig, és un desig de molta gent que no té carnet polític, però que entén que la resposta que hem de donar és una resposta coral, que hem d'anar junts, que el desafiament és tan gran, que l'estat espanyol té un comportament tan bèstia, que el clan del 155, la banda del 155 s'ha conjurat a arribar fins al final en el desgast i l'eliminació fins i tot de l'alternativa independentista, que calia anar junts. I unir sensibilitats de gent, alguns que venen de la política, d'altres que no han vingut mai de la política, però que tenen ganes de participar en la nova política que té molt a veure també amb un nou país, una nova manera de fer les coses. Sempre havíem dit que quan havíem de refundar partits, els refundàvem bàsicament pensant en un nou país, amb unes noves necessitats democràtiques i, per tant, hi calien nous útils, noves eines polítiques que responguessin a aquesta expectativa. Crec que Junts per Catalunya respon a això. Però no hi ha Esquerra ni hi ha la CUP, per exemple. No, però no és una candidatura en què ni Esquerra ni la CUP s'hi sentissin incòmodes. No és excloent. És una candidatura que la pot votar molta gent que potser ha votat Esquerra i que ha votat la CUP. Però molta gent pot pensar que és una candidatura per maquillar el nom del PDeCAT. Això seria no només una injustícia, sinó una profunda indocumentació, perquè l'esforç que hem fet, que crec que... Jo sempre dic que el primer discurs d'una candidatura és la seva llista. Agafem les llistes i quin discurs emet. Realment algú creu que amb la llista que hem presentat a Barcelona, a Tarragona, a Lleida, a Girona, algú pot realment sostenir que això és un mer maquillatge? El número 2 de Barcelona és en Jordi Sánchez. Persona que mai de la vida s'ha presentat a unes eleccions ni pel PDeCAT ni per cap altra opció política. Si repassem la llista de tanta gent que s'ha compromès, gent que no havia estat mai a la política, però que vol fer política d'aquesta nova manera, és tan petit dir que això és un simple maquillatge que no aguanta, perquè no ho és, a més a més. Vostè vol ser president de la Generalitat encara que no guanyi la seva llista?
I jo sóc president de la Generalitat i tinc el dret a defensar la legitimitat de l'elecció del gener del 2016. Per tant, quin escenari veurem? Jo no contemplo cap altre escenari que no sigui el que el poble de Catalunya, a través d'un vot massiu, digui dos missatges. Un, no al 155, no a Rajoy, no a la banda del 155, no a aquest clan de grups que s'han sindicat per cometre aquest cop d'estat. És a dir, no al PSC, no a Ciutadans, no al Partit Popular. I de l'altre, sí al govern legítim de Catalunya, de tots. Alguns ens presentem per Junts per Catalunya, d'altres Esquerra Republicana, però és el govern legítim de Catalunya. Per tant, vostè entendria que si Esquerra Republicana guanya les eleccions hi hagués una mena de debat d'investidura per restablir la normalitat i, per tant, per recuperar, diguem-ne, aquest govern legítim que vostè reclama, també a la Generalitat de Catalunya? Veurem quina és la correlació de forces que hi ha. Jo el que no tinc cap dubte és que d'aquestes eleccions ha de sortir una resposta massiva del poble de Catalunya al desafiament que ens planteja l'estat espanyol. Un missatge que s'entengui és que és tan excepcional tot. Però per això li pregunto, quin serà el resultat excepcional? Si guanya una candidatura que no és la seva, vostè entendria que hauria de ser el president? Depèn de les circumstàncies en què es produeixen les eleccions. És a dir, unes eleccions en què pogués guanyar una coalició unionista després de que tinguéssim encara presos polítics, milers de policies intimidant a la gent, el 155 en marxa, el control dels finances de la Generalitat, o una part del govern de l'exili, amb tota la bateria de mitjans de comunicació públics i privats espanyols, amb la unitat en lo editorial que ha decretat la Moncloa emulant els millors temps passats. Això no són condicions de normalitat. I nosaltres hem de fer valer una legitimitat, que és la del 27 de setembre. Ara, dit això, nosaltres exigim la normalitat d'aquestes eleccions. Quan jo reclamo que demà mateix, avui, ahir, haguessin sortit els presos polítics i que jo pugui fer campanya amb normalitat, és perquè volem competir amb normalitat. Aleshores, el que volem és que els resultats de la campanya electoral responguin a una campanya amb normalitat. La pregunta és, estan disposats els unionistes espanyols, l'estat espanyol i tota la gent, tots els grups que formen part de la seva coalició, a garantir les condicions de normalitat en què s'han de celebrar les eleccions catalanes, sí o no? I en funció d'això sabrem si hi ha resultats normals o no. Una de les preguntes és com s'ho farà vostè per anar a recollir l'acte de diputat. Bé, l'acte de diputat no té cap dubte que la puc assumir. I, per tant, des d'aquest punt de vista no hi ha debat. Si el poble de Catalunya vol que jo sigui diputat, jo seré diputat. I espero que els que defensen la legalitat vigent i l'ordre i els informes dels lletrats i tot això que ara es fa servir quan els és favorable, que aquesta vegada ho respectin. Per tant, vostè tornaria a Catalunya per recollir l'acte de diputat. Les condicions en què jo puc adquirir la condició de diputat no passen necessàriament perquè jo hagi d'anar a Catalunya. Puc ser diputat des de Brussel·les. I president? A ser president requereix que hi vagi al debat d'investidura. Si el poble de Catalunya vota majoritàriament perquè jo sigui president i hi ha una majoria al Parlament que vol que jo sigui president, el normal és que jo anés a la sessió d'investidura. I jo hi vull anar. El que segurament és que no hi podré anar. O, en tot cas, no hi podria anar. El que hem de preguntar-nos és allò que em pot fer a mi diputat i que em pot convertir en president és allò que em portaria a la presó? Perquè és el que passaria. Si jo anés a ser investit president, ho seria amb un programa, amb unes idees que són les que em portarien immediatament a la presó perquè em detindrien immediatament. Aleshores, a algú no li fa pampallugues aquesta pregunta? Realment podem dir-ne democràcia d'una situació així, en què una gent pot votar lliurement un programa que et pot portar a la presó? Jo crec que ens hem de preocupar molt d'això. A mi m'agradaria molt no anar a fer la sessió d'investidura allà, a fer la campanya. Això seria el normal, que jo pogués fer la campanya allà, no des d'aquí. Però això no podrà ser i, per tant, la farà des d'aquí. No podrà ser. Jo ho demano des d'ara. Tal com estan les coses ara. Sí, però jo crec que si volem unes eleccions amb normalitat, unes eleccions plenament democràtiques, si el govern espanyol diu que vol que les coses es facin d'acord amb les regles del joc i amb les garanties que diu que trobava a faltar, per exemple, l'1 d'octubre, no troba a faltar la garantia dels candidats que ens presentem a les eleccions que puguem fer campanya amb normalitat igual que els altres candidats? No li troba a faltar això. Per tant, li demano, li exigeixo a l'Estat que em permeti fer campanya a Catalunya.
Vostè es presenta a unes eleccions per governar quants anys? Dependrà de moltes circumstàncies. Tothom entén que no ens podem plantejar les eleccions en termes clàssics de legislatures. Nosaltres teníem el mandat de completar un cicle més o menys en 18 mesos. Però tanmateix la gent ha votat per 4 anys. El govern espanyol s'ha carregat, sense baixar de l'autobús, el mandat democràtic del 27 de setembre. Jo no he sentit encara dir a l'estat espanyol comprometre's clarament que respectarà el resultat. Torno a repetir, es pot comprometre l'estat espanyol a acceptar el resultat de les urnes, encara que no li agradi, o anirà convocant eleccions fins que els catalans ens portem bé i votem allò que vol el senyor Rajoy, que per cert no arriba al 10% dels vots a Catalunya. Dependrà d'això. I dependrà també de si acceptem o no aquesta lògica. Jo crec que si els catalans votem massivament el dia 21, massivament, i diem no al 155, no al clan del 155, no al cop d'estat, i sí al govern legítim, i sí a la democràcia, la pregunta que ens hem de fer, no la faig només a Catalunya ni a l'estat espanyol, la faig a Europa, respectaran el resultat dels ciutadans de Catalunya? Crec que tenim dret a saber-ho abans d'anar a votar i que no ens vinguin amb respostes ambigües. És molt clara. Senyor Albiol, senyor Iceta, senyora Arrimadas, senyor Rajoy, senyor Juncker, senyor Tajani, pensen acceptar el resultat dels ciutadans de Catalunya, que són ciutadans europeus, amb una votació democràtica, sigui el que sigui, sí o no? És ben senzill. Vostè tornarà a prometre la independència? La independència la van guanyar els ciutadans de Catalunya el dia 1 d'octubre. I Catalunya serà un estat independent si ho volen els seus ciutadans. I tantes vegades que se'ns presentin oportunitats democràtiques per ratificar-ho, ho farem. Catalunya té dret a ser independent. Té dret a ser escoltada i té dret a ser respectada. Si per defensar la seva identitat, els seus interessos econòmics, els seus interessos socials, els seus compromisos internacionals, vol fer-ho a través d'un estat independent, té dret a fer-ho. I el dret internacional ho permet. Per tant, una de les promeses electorals serà portar el país a la independència. El país de la independència ha començat a caminar-hi. Algú no creu que el dia 1 d'octubre vam fer un pas o que el 3 d'octubre no vam demostrar que som un país que està preparat? Clar que ho estem. Però finalment, com en tot, depèn de la voluntat de la gent. Si el resultat és explícit en aquest sentit, algú té dret a fer una altra cosa que no sigui el que diguin els ciutadans. Ara, tots entenem, perquè és la via que hem triat, que aquests són camins, perquè els volem així, que s'han de basar en la democràcia, en la no violència i en el diàleg. I de moment, a l'altre costat, no hi tenim democràcia, hi tenim violència i no tenim voluntat de diàleg. Per tant, haurem d'invertir molt a recuperar i a restituir l'erosió gravíssima que s'ha fet a la democràcia per part del cop d'estat de l'estat espanyol, a assegurar-nos i a obtenir un compromís explícit del govern espanyol i el que els donen suport a no utilitzar la violència per revertir una decisió democràtica del poble de Catalunya. Hi ha un compromís inequívoc a seure's a parlar. Però que a hores d'ara sembla que no hi és. Ja, però en tot cas els hem de demanar amb ells perquè no hi és. Però vostè com pot prometre un diàleg si l'altra persona No, vol dialogar? jo puc prometre el compromís al diàleg. I en tot cas, els qui no volen dialogar hauran d'explicar. Però, home, la prova de la càrrega no la podem tenir els que diem ens estem disposats a seure'ns. L'han de tenir els que diuen no vull seure'm amb vostè a parlar perquè vostè no representa no sé què. Per tant, el que vol és convèncer una massa, tenir una massa social forta per poder demostrar cada vegada més que el diàleg és l'única via per arribar a algun lloc. És que no n'hi ha una altra. Ho hem dit des de fa molts de mesos. Jo ho he dit en conferències a Madrid, en conferències a Europa, als Estats Units, a les entrevistes a mitjans internacionals, abans, durant i ara també. No m'he mogut. El diàleg és l'única manera de resoldre en democràcia els conflictes polítics. I tenim un conflicte polític. Tenim un conflicte polític. No tenim un conflicte als tribunals, encara que li vulguin portar. El conflicte és de naturalesa política i en democràcia els conflictes polítics només, si es volen resoldre. Si es volen enquistar, es volen agreujar, hi ha altres mesures. Segurament en aquesta bandera del diàleg hi trobarà altres forces polítiques i no sé si el que vostè planteja directament és plantejar-se o replantejar-se la idea de tornar a una idea de referèndum pactat amb l'Estat. La idea del referèndum pactat no ha deixat de formar mai part de la nostra agenda. El que passa és que no ha estat mai a l'agenda de l'estat espanyol. Tant de bo hi fos, perquè ens trobaria asseguts a la taula parlant-ne. És la solució que hem prioritzat, i l'hem prioritzada també al meu govern.
és que hem arribat a aprovar propostes al Parlament de Catalunya. Hem demanat, a través del Pacte Nacional pel Referèndum, de parlar amb l'estat espanyol per acordar aquest referèndum. Som els autors també d'aquest compromís. Però també són els autors de la via unilateral. Aquesta via ja queda descartada? No, la via unilateral, qui l'ha aplicada és l'estat espanyol amb el 155. O és que ha estat pactat el 155 amb Catalunya? Ha estat pactat o és unilateral? Però ells també poden dir que vostè va fer un referèndum sense pactar amb l'Estat. Jo vaig fer un referèndum complint un compromís electoral i els vam donar l'oportunitat de pactar-lo amb ells. En tot cas, els que no accepten de pactar-lo no et poden retreure tu que compleixis el teu compromís electoral quan els has donat l'oportunitat de pactar-lo. Insisteixo, el 155 és pactat o és unilateral? És unilateral, i vaja si és unilateral. Per tant, aquests senyors, autoritat moral per retreure vies, diguem-ne, que ells han practicat, no en tenen cap. Però vostè la descarta? A veure, amb una democràcia no hem de descartar res. El que jo no descarto, i no podem descartar, és que si la voluntat del poble de Catalunya és clara i massiva, no l'haguem de complir. Estem parlant de la voluntat dels catalans. Hem de descartar la voluntat dels catalans? Algú pot dir que si els catalans massivament envien un missatge, per exemple, de dir no al 155, hem de descartar dir no al 155? Preguntem-ho al revés. Si el poble de Catalunya vota massivament contra el 155, el senyor Rajoy descarta no anul·lar el 155. És molt fort, això, però crec que tenim el dret a saber-ho, perquè el que està vigent ara és una unilateralitat, que no és la de l'1 d'octubre, és la del 155. Aquesta unilateralitat, si el poble de Catalunya la desautoritza, pensa el senyor Rajoy i els seus socis de Ciutadans, el Partit Socialista, pensen retirar el 155, sí o no? També és una pregunta que demana una resposta ben clara i crec que els ciutadans de Catalunya ens mereixem la resposta d'aquells que han perpetrat aquest cop d'estat. Què més dirà el seu programa electoral? De què més parlarà? Parlarà de moltes coses, parlarà de com hem d'anar construint aquest país nou. Com l'hem d'anar construint i de quina manera el volem fer i amb qui el volem fer. D'alguna manera, crec que hem de canviar de segle. Hem de passar d'aquesta idea que encara practica, sobretot la política espanyola, de l'estat sóc jo, de dir l'estat sou vosaltres, ciutadans. Per tant, el procés participatiu que potser s'havia de desenvolupar després de tot això que hem viscut, començaria a aplicar-se ja des d'un principi. És inevitable. Un procés participatiu, un procés constituent d'un país nou, és inevitable que es faci participatiu. Perquè hem de passar, insisteixo, de l'estat sóc jo, senyor Rajoy, jo he salvat Espanya, l'entrevista al diari La República, el títol era aquest, he salvat Espanya, salva pàtries, a servidors del país. L'estat sóc jo, l'estat sou vosaltres, ciutadans. I Catalunya està madurant molt aquesta idea de democràcia, de gent que s'autoorganitza bé, que es corresponsabilitza, que no competeix amb l'Estat, sinó que es complementa amb les estructures del país per fer un país millor. I el país, indiscutiblement, ha de començar a comptar ja amb els ciutadans. Per tant, aprofitar aquestes mobilitzacions que hi ha per seguir continuant mobilitzacions i fer espais de debat per definir quin país volem. I de participació. Avui dia, per exemple, a través de consultes, de les tecnologies que permeten tenir dades massives, interpretació, intel·ligència artificial, podem comptar amb una aportació valuosíssima del talent i de la voluntat de la gent de fer política sense dedicar-se a la política. És meravellós el que està passant a Catalunya. Dintre dels problemes que tenim, el que està demostrant la ciutadania de Catalunya és un capital absolutament admirable, preciós, que hi ha poques societats que el tinguin. L'hem de saber aprofitar en benefici d'aquí, de la col·lectivitat, de fer un país millor, de fer un país en què hi hagi molta més participació, molta més democràcia, i que això redundi en polítiques que finalment siguin un reflex on la gent es pugui mirallar i es reconeguin les polítiques que aprovi un Parlament o que tiri endavant un govern. Vostè deia que participaria de la campanya electoral des d'aquí. Té previst per això participar a debats electorals, per exemple? A mi m'agradaria anar a Barcelona a participar en un debat electoral, sí. I si hi ha la possibilitat, com li va fer arribar el Xavier García Albiol, de fer un debat o un cara a cara aquí a Brussel·les? Jo el que li demano al senyor Xavier García Albiol és que es comprometi amb la democràcia i que es comprometi que jo aquest debat el pugui fer a Barcelona, que és on l'he de fer. Per tant, aquí no, és que jo no vull donar carta de naturalitat al que és una veritable emergència i una excepcionalitat. És anormal que jo sigui avui aquí. És anormal que hi hagi líders polítics que permetin que jo no tingui els mateixos drets que tenen ells de fer campanya electoral. I no penso baixar l'argumentari
posar fàcil la naturalització d'un fet excepcional. Jo li demano al senyor Xavier García Albiol que si vol debatre amb mi, ell ho té fàcil, que permeti que jo vagi a debatre a Barcelona. O a Badalona, si vol ell. No tinc cap problema. A Barcelona... A Catalunya. A Catalunya, que ho permeti. President, què troba a faltar de Girona? Moltes coses, evidentment. Clar, sí, moltes coses. L'altre dia vaig passar per la llibreria 22 del seu amic Guillem Terribas, que va a les llistes d'Esquerra Republicana, per cert, i em va regalar un llibre per vostè. És aquest. El coneix? Una lectura poc corrent. Sí. L'altre dia se'l va veure per alguna llibreria d'aquí a Brussel·les buscant llibres, doncs li fem arribar un llibre. Moltes gràcies. President, nosaltres ara tornarem cap a Barcelona. Vostè quan podrà tornar-hi? M'agradaria tornar-hi molt aviat i fer possible aquella frase de Rodolmoni, Tornolbor. Moltíssimes gràcies, president. A vostès.